La composició és un mecanisme de formació que consisteix a ajuntar dues bases diferents, és a dir, la unió de dues paraules. Segons com s'uneixin les bases i en funció de la seva etimologia, els mecanismes de composició es poden classificar de la manera següent: composició patrimonial, culta, híbrida i sintagmàtica. Com diferenciem els 4 subtipus de mecanismes de composició? Parlem de composició patrimonial quan construïm una paraula nova a partir de dues bases que poden ser simples, com carril a carril bus, o complexes, com cultural a historicocultural. Hi ha diverses estructures possibles, però les més freqüents són les següents: nom i nom, adjectiu i adjectiu, verb i nom i adjectiu. Encara podem trobar més diferències dins d'aquestes categories? Les estructures de nom i nom poden ser coordinades o subordinades. En el cas de la coordinació, els dos noms estan al mateix nivell. És el cas de berenar sopar o batamanta. Tots dos noms estan al mateix nivell i no es modifiquen entre ells. L'altre cas és el de la subordinació. En aquestes estructures, el segon element sol modificar el primer. És el cas d'amic diamant, línia Maginot. Hi ha un nom principal i el segon modifica el primer. Les estructures d'adjectiu i adjectiu poden ser amb vocal d'enllaç o sense. La vocal d'enllaç pot ser una i, com a blanc i blau, blanc i blava, o verd i blanc i verd i blanca. O pot ser una o, com a afectivo-sexual i científico-tècnic. I sense vocal d'enllaç, per exemple, liberal-demòcrata, central-posterior o passiu-agressiu, passiu-agressiva. En el cas de verb i nom, l'única variació és que pot portar guionet o no. Per exemple, pixar pins, atrapar somnis o abusar nanos. Finalment, de nom i adjectiu tenim exemples com bragueta llarga o galta vermell i galta vermella. A més, també es consideren composicions patrimonials altres estructures com capiassar, tot camí o teva meva, paraules formades amb escurçaments com autocaravana, fotoperiodisme o bibliopiscina, i reduplicacions com xunda-xunda, nini i bla bla bla. Parlem de composició culta quan els compostos estan formats per una forma prefixada i una forma sufixada. És el cas de crucigrama, biocè, bibliògraf i bibliògrafa o geopatia. Cal tenir en compte que una forma prefixada no és el mateix que un prefix. Els prefixos, que solen provenir de preposicions del llatí o del grec, formen paraules prefixades com ara multibilionari. En canvi, les formes prefixades provenen de mots del llatí o del grec, que eren paraules autònomes, però en les llengües actuals només poden aparèixer acompanyats o bé d'una forma sufixada o bé d'una paraula patrimonial. En el primer cas construeixen compostos cultes i en el segon considerem que formen compostos híbrids. Per exemple, la forma prefixada logo prové del mot grec logos, que significa paraula, o la forma biblio del grec biblion, que significa llibre. Per distingir entre uns i altres, cal consultar el DIEC 2 i el Gran Diccionari de la Llengua Catalana. Les paraules formades per un mot patrimonial i una forma prefixada o sufixada són composicions híbrides. En aquests casos, una part de la paraula és un formant culte i l'altra és patrimonial. Per exemple, serièfil, format a partir del mot sèrie i la forma sufixada fil, del grec philos, que vol dir amic. Astroturisme, format per la forma prefixada astro, del grec astron, que vol dir estel, i la paraula turisme. I rocòdrom, format per la paraula roca i la forma sufixada drom, del grec dromos, que vol dir cursa. Finalment, classifiquem com a composicions sintagmàtiques aquells neologismes formats per una estructura sintàctica fixa que sol seguir l'estructura de nom i adjectiu o nom i sintagma preposicional. Per exemple, iogurt grec, format per nom i adjectiu, o coca de vidre, format per nom i sintagma preposicional. No s'han de confondre amb les estructures de nom i nom, que són composicions patrimonials formades per la coordinació o subordinació de dos noms sense vocal d'enllaç. Podeu escanejar aquest codi QR per accedir a les activitats.